Els pacients que són a la UCI no només han de lluitar contra la seva malaltia, sinó també contra les infeccions d'altres malalts i bacteris, virus i fongs que hi ha als hospitals. El contacte directe o indirecte amb altres malalts, així com amb el personal sanitari, utensilis mèdics com respiradors artificials, sondes i catèters, a més dels sistemes de ventilació, són els principals vehicles de contagi. Les infeccions més habituals són les respiratòries, les quirúrgiques, les urinàries, les del torrent sanguini i les gastrointestinals. Fa 2 o 3 segles les infeccions normalment eren al carrer i ara són a la UCI, a dins dels hospitals. La Catedral del Mar s'associa amb la mort i amb la vida. La UCI, pels que treballem en allà, és un lloc que fa por pels de fora, però per nosaltres representa salvar vides. Jordi Rello és cap de la unitat de cures intensives de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Actualment presideix el grup d'infeccions greus de la Societat Europea de Microbiologia Clínica i Malalties Infeccioses. Des de la construcció de la Catedral del Mar, els carrers del Born han canviat tant com ho ha fet la medicina. Avui en dia, els hospitals disposen d'una unitat especial, la UCI, per atendre els malalts de més gravetat. En aquesta zona, el control de les infeccions hospitalàries és vital per evitar que els pacients empitjorin. Molt important, mesures bàsiques com la higiene de les mans, com la protecció de la roba, però sobretot el més important és l'equip humà i la possibilitat de que els diferents components professionals treballin en equip d'una forma ben organitzada és el principal valor per lluitar contra les infeccions creuades. Els gèrmens que agafen els malalts poden ser transmesos per un altre pacient o bé a través del material mèdic. La debilitat d'aquestes persones, sumada a la resistència que han desenvolupat els bacteris, virus i fongs als medicaments, dificulta encara més la lluita contra les infeccions hospitalàries. En els últims 20 anys el nombre d'antibiòtics nous s'ha reduït. Hi ha bactèries més resistents i hi ha menys antibiòtics. Per tant, els tenim que utilitzar millor i tenim que fer esforços en recerca per treure nous productes per lluitar contra les bactèries. Les infeccions són una de les complicacions més freqüents dels pacients que són a la UCI. Això no només fa perillar la seva vida, sinó que també suposa un cost hospitalari extra que l'administració es podria estalviar. Especialistes com el doctor Rello aposten per una atenció més individual i reduir l'ús de sondes i respiradors. Pensem que a la UCI almenys hi ha 2 coses que són importants. Una, que hem de ser menys invasius, això dona més seguretat, i després, com que cada malalt és diferent, hem de fer una medicina personalitzada, enfocant a característiques genètiques, individuals, pròpies de cada malalt.